Hola, com estàs? Jo sóc el Ramon de l'Institut i aquest pertany a una sèrie de vídeos on volem donar resposta a alguns comentaris o crítiques que es fan a la programació neurolingüística i al coaching. La primera d'aquestes crítiques diu que el coaching i la PNL envaeixen l'espai de la psicoteràpia. Sense entrar en quines són les relacions de poder que atorguen a determinats camps de coneixement, a determinades disciplines, el fet d'abordar malalties mentals, nosaltres hem de dir que no. Ni la PNL ni el coaching van aparèixer com a models de psicoteràpia. El coaching i la PNL van aparèixer com a models descriptius del funcionament humà. Descriuen com una persona pensa, s'emociona i actua. Però en cap cas la PNL i el coaching poden fer diagnòstics de malalties mentals. Les malalties mentals, diagnosticar-les, pertany a l'àmbit de la psicologia, de la psiquiatria, no de la programació neurolingüística ni del coaching. Sobretot perquè nosaltres no maneguem aquests conceptes. La programació neurolingüística i el coaching no maneguem la idea de malaltia mental. Qualsevol malaltia mental en la que estiguis pensant no forma part dels termes que es fan servir en PNL i en coaching. És cert que existeixen professionals de la psicoteràpia que fan servir el coaching i la PNL per millorar les seves consultes, els seus processos en pacients, però només des de la PNL o només des del coaching no es poden abordar malalties mentals. De la mateixa manera, la programació neurolingüística i el coaching s'apliquen en molts àmbits de coneixement, en les vendes, en la gestió d'equips, en l'educació, en la comunicació. En psicoteràpia calen uns coneixements que complementin la programació neurolingüística i el coaching, o al revés, que la programació neurolingüística i el coaching complementin aquests coneixements per tal de poder fer una millor feina, una feina més eficient. Per tant, des de l'Institut et convidem a que desconfiïs de les persones que et diuen que en nom de la programació neurolingüística i del coaching poden curar una patologia mental, perquè no és cert. Però això no diu res dolent ni de la PNL ni del coaching, sinó de la persona que t'està dient això. De la mateixa forma que en nom de la psicologia també es cometen malsusos i en nom de la medicina també es cometen malsusos. Però això no diu res dolent ni de la psicologia ni de la medicina, oi que no? A l'Institut et convidem a que segueixis investigant i si tens qualsevol dubte sobre el que hem estat parlant en aquest vídeo o qualsevol altre comentari o dubte que puguis tenir, ens el facis arribar. Moltes gràcies i fins molt aviat.